hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. L'alcalde d'Amposta, el republicà d'en Tomàs, ha afirmat este divendres que la detenció de l'expresident Carles Puigdemont és la constatació que la justícia espanyola encara vol revenjar-se pels fets de l'1 d'octubre. Tomàs ha remarcat que una part de la justícia encara conserva els tics més dretans i antidemocràtics de l'estat espanyol, ja que el sistema judicial encara no s'ha renovat, tot i els canvis en el govern. I és la mostra de que encara, sobretot la part judicial, no?, de l'estat espanyol continua en aquest afany de venjança, perquè no perdonen que l'1 d'octubre, independentment que les imatges van ser esfereïdores, se va votar, no? I la ciutadania va votar de forma massiva i això no s'ha perdonat. Davant de la detenció de Puigdemont, Tomàs ha assenyalat que és necessària una llei d'amnistia, ja que els indults només eren per als presos polítics. Aquella gent que va marxar a l'exili, Marta Rovira, no?, el president Puigdemont en aquest cas, són persones que no han estat jutjades i que per tant no poden gaudir de l'indult, però és que a més la llei d'amnistia és absolutament necessària perquè el que es va fer va ser una injustícia i per tant com a injustícia això s'ha de solventar en una amnistia. L'alcalde d'Amposta també ha valorat que la detenció de Puigdemont no hauria d'afectar la taula de diàleg. Segons Tomàs, ara més que mai el que toca és mantenir-se més ferms i tornar a provar el diàleg. De fet, ha excusat el govern espanyol i ha culpat els sectors judicials anticatalanistes de les maniobres per entorpir el diàleg. I crec que ara toca més que mai tornar a provar el diàleg, que ningú pugui dir a nivell d'institucions europees i internacionals que nosaltres no ens hem assentat i que hem estat allí, i precisament jo crec que aquesta voluntat d'assentar-nos fins allí i de ser capaços, de malgrat les diferències que hi ha a vegades, d'estar allí, no?, assentats en l'estat espanyol, en el govern espanyol, precisament crec que el que fa és que hi haguen actituds d'aquest tipus, no?, de que continuï la repressió, de que continuï la fiscalia demanant nul·litat de judicis que en els quals s'han absolt a càrrecs polítics, en aquest cas d'Esquerra Republicana, perquè al final el que busca la justícia espanyola, en aquest cas representada per aquests sectors, no?, més anticatalanistes, precisament busca això, desestabilitzar. Per tant, crec que és el moment de mantenir-se més ferms. Ja tindrem moment, en tot cas, d'enfadar-nos si el diàleg no prospera. Però ara enfadar-nos per això, quan és algo que dubto molt que el govern espanyol ja estigui detrás d'aquestes maniobres, que crec que la justícia va més, en aquest cas, pel seu compte i manejada per a tres mans, jo crec que ara és el moment de mantenir-se ferm. Tomàs també ha comparat la detenció de Puigdemont amb la decisió de la Fiscalia de recórrer l'absolució de l'alcalde de Roquetes, Paco Gas, i de demanar la repetició del judici en un altre tribunal. Però l'alcalde d'Amposta ha assenyalat que aquest tipus d'actuacions revifen la flama de l'independentisme.